vostè dirà. Sí, volia fer-li unes quantes preguntes. La primera, encara que sigui ahir mateix, el tema de la venda de Catalunya Caixa, li preocupa al govern el que pot passar amb l'obra social de la mateixa? Tenen coneixement de lo que volen fer amb ella perquè fan una tasca molt important? La segona fa referència als 4 milions i pico d'euros que es donarà de subvencions a tot un seguit d'entitats. Això és una partida nova per al tema de la crisi i el suport que aquestes entitats estan donant a la gent jove, als nens. I després també el tema del pla especial que s'ha aprovat, el tema del suport dirigit al poble gitano. Té el govern de la Generalitat por de que passi alguna cosa de lo que ha passat a Estepa, em sembla que és el poble de Sevilla, que es va produir tota una conflictivitat. He vist que han participat moltes entitats gitanes. Preocupa el govern? Hi ha un cens de quants gitanos viuen a Catalunya i el tema de la integració? Ja està. Bé, respecte a l'obra social, que era la primera de les 3 preguntes, comprendrà que nosaltres ho vetllarem tant com estigui al nostre abast, no? I així de fet ja ho hem fet, perquè Caixa Catalunya ja tenia una situació que era coneguda, no? I procurarem en la mesura de que tinguem capacitat competencial per fer-ho, no? En relació a les subvencions, això és evident que això està en el marc de la concreció de l'execució d'un pressupost, no podria ser d'una altra manera, i el que es requereix per raons, diguem-ne, formals, és que hi hagi un acord de govern per nominalitzar aquest tipus de subvencions que a més es remunten en el qui ho esmenta, en la pròpia nota que els hi hem distribuït, en l'acord marc que es va signar en el seu dia amb aquest conjunt d'entitats. I després jo comprendrà que diguem-ne, des de... És a dir, permetrà que li digui una cosa amb tota la cordialitat, nosaltres estem precisament absolutament en contra de qualsevol estigmatització vers el poble gitano. Llavors, ho dic pel contingut de la pròpia pregunta que vostè m'ha formulat, és a dir, res té a veure amb el contingut de la pregunta. Aquest és un pla, com he explicat abans, i consta a més a més la documentació que els hem distribuït, que és la reedició del que en aquest sentit es venia fent, amb unes millores, i jo crec, nosaltres no compartim per res tot allò que pugui tenir un resort d'estigmatització en relació al poble. No, però vostè m'ho ha relacionat i m'ho podia haver relacionat amb moltes altres situacions que afecten el poble gitano, que no tenen aquesta connotació, diguem-ne, d'estigmatització, que crec que és sincerament un error i a més és injust, profundament injust. Deixi'm que li digui perquè ho conec una mica. I està, per tant, és evident que nosaltres no responem ni estem preocupats per això, de cap de les maneres. Estem preocupats per altres coses que afecten a altre tipus de característiques, però no a aquesta referència que vostè ha fet. Podem parlar de Figueres, de lo que va passar en el seu dia? Ara m'ho recordo. Sí, però no, escolti, però... Sí, però jo, nosaltres estarem rotundament compromesos amb lluitar contra qualsevol mena d'estigmatització. I els problemes del poble gitano, diguem-ne, no són aquests que vostè podria deduir-se que considera respecte a com ha formulat la pregunta. Sigui d'Estepa o sigui de Figueres, que és el mateix, des d'aquest punt de vista. Això no és, diguem-ne, fins i tot li diria que em sap greu, aquesta associació d'idees. Però vaja, ja li dic que ho combatrem i jo ara ho estic combatent tant com puc. Què més? Conseller, un parell de preguntes.